Bé, bon dia. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. Ja em sento una mica... Se sent bé, sí? Perfecte. Molt bé, és un goig aquesta sala, vista des d'aquí. Bé, bon dia. Bon dia, Laia. Bon dia, Elena. Com comentava la Nati, ara és el moment de presentar aquest estudi que hem realitzat, aquesta anàlisi de la generació de residus als mercats municipals que vam realitzar aquest mes d'octubre conjuntament des del Consorci amb Resero, no només per fer una anàlisi i una diagnosi de la situació, sinó sobretot, i molt lligat amb el que ens presentava ara la Imma, sobretot pensat en fer propostes de millora perquè tots els mercats pugueu adaptar. Explicar-vos que des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, a través del nostre pla d'acció, fa temps que treballem per impulsar la transformació verda en el món del comerç, per tant, no només als mercats municipals, però de fet també, sobretot, en aquests mercats, per tal de veure quines propostes podem impulsar per treballar en la línia que ens comentava ara la Imma. Com deia, aquesta anàlisi l'hem realitzat aquest mes d'octubre en 8 mercats municipals. Hem fet enquestes a 162 parades i de fet sou molts els mercats que quan vam fer una crida des del Consorci us veu apuntar per ser receptors d'aquest estudi i finalment, finalment en vam poder triar 8, però sí que aprofito el moment per agrair-vos l'interès de participar en aquesta iniciativa que hem desenvolupat. Explicar-vos també, abans d'entrar una mica en el detall que ens presentaran la Laia i l'Helena, explicar-vos que en tots aquests mercats que heu participat en aquest estudi us farem arribar els resultats complets, més enllà de la presentació que farem avui. I després també explicar-vos que la resta de mercats, a tots els 165 mercats, us farem arribar una checklist perquè pugueu també vosaltres avaluar l'estat de la generació de residus dels vostres mercats i perquè pugueu també, evidentment, implementar aquestes mesures de millora que us presentarem a continuació. Per tant, si us sembla, com que intentarem que aquest congrés pugui tenir una miqueta de ritme, intentarem no agafar retard en les ponències que ens aniran succeint, si us sembla, comencem. Laia i Helena, per tant, us dono la paraula i si us sembla intentarem fer una miqueta de conversa en algun moment perquè pugui ser la sessió el més dinàmica possible. Perfecte, gràcies Agnès. Gràcies Imma també perquè jo crec que ens ha facilitat bastant el camí de molts temes dels que parlarem. Simplement per aquells que no heu pogut formar part de l'estudi, dir-vos que l'estudi que hem realitzat se centra en aquests 4 àmbits que veieu a la pantalla. Hem mirat per una banda la tipologia d'envasos provinents dels proveïdors. Tinc la sensació que se sent bé, sí, perquè que baixa la veu en algun moment, però si no ho sentim bé ho dieu. Doncs hem mirat per una banda la tipologia d'envasos de residus provinents dels proveïdors, són residus que generen els mercats municipals, però diguéssim que s'escapen una mica de les competències vostres, sinó que ens venen des de fora. També la tipologia de residus i d'envasos que generen a les parades pròpiament. Després, aquells envasos o embalatges que facilitem a la clientela que ens venen a comprar i per tant són residus que no generaran pròpiament dins del mercat, sinó a les llars, però que sí que vosaltres, no, com a paradistes, sou la font de generació d'aquests residus i ens semblava interessant també posar-hi el focus. I, com deia l'Agnès, no ens quedem només amb la diagnosi, sinó que el que volem és veure com podem millorar, no, com podem anar fomentant tot el que fa referència a la reutilització d'envasos. Aquí la passarem una mica per alt. Comencem primerament per la tipologia d'envasos que provenen dels proveïdors. Dir-vos que en aquesta gran diversitat, en aquests 8 mercats que hem comentat, doncs hem intentat analitzar una mica la diferent tipologia de parades que hi ha en tots ells, no? Veiem sobretot aviram i ous, carnisseries, peixateries, charcuteries, fruiteries, però també hem volgut observar i analitzar i parlar amb parades de totes les tipologies. Ara el que farem és comentar-vos una mica els resultats. Ens ha semblat interessant desglossar-ho per tipus de parades, perquè és veritat que
el tipus de producte condiciona molt l'envàs en què, en què el proveïdor ens el facilita. No? Si és un producte sec, necessitarà unes condicions de transport diferents que si és un producte humit, si és un producte que necessita també doncs, una certa temperatura a mantenir cadena del fred, doncs, també, i per això hem volgut diferenciar per cada tipus de parada. En el primer cas doncs, ens fixem en les parades de viram i ous. Veiem, hem volgut seguir una mica l'esquema de colors, com veieu en color verd hem marcat aquells envasos que podem considerar que tenen menys impacte i en color vermell hem recalcat aquells doncs, que en tenen més. Com veieu, doncs, en color verd tenim les capses de plàstic retornable, tot i ser de plàstic, que ja comentarem no? que és un material que té més impacte que d'altres, però el fet de que pugui ser retornable i, per tant, reutilitzable, fa reduir de forma considerable aquest impacte i per això l'hem volgut marcar de color verd. Això sí, totes aquests que aneu veient que parlem de retornable o reutilitzable, cal garantir que realment el circuit permeti aquesta reutilització, perquè la caixa en si sigui reutilitzable, si no disposem del circuit que ens ho facilita, doncs malament. No? Per tant, sempre hem de ser conscients que si el nostre proveïdor ens porta una caixa que per característiques permet tornar a ser utilitzada, hem de disposar d'un circuit que de recollida, de rentat, si és que convé, i de poder-lo tornar a utilitzar. D'acord? Doncs destacar en el cas de viram i ou aquestes capses de plàstic retornable, lògicament hi ha una gran part també de d'ueres no? per la tipologia de producte, i després també capses de cartró i el plàstic d'un sol ús que com anireu veient va sortint en totes les tipologies. Pel que fa a les peixateries, tornem a trobar el mateix, aquestes capses de plàstic retornable, però que es conviuen no? amb les capses de Porexpand, que és una tipologia d'envàs molt característica no? de les peixateries i aquí és on veiem aquesta una mica la dualitat. Per una banda, encara doncs, continueu fent servir un tipus de producte que l'hem marcat en vermell, no? com és el Porexpand, per l'impacte que té, per la dificultat en el seu reciclatge, però també hi ha molts productes que us els serveixen amb capses de plàstic retornable. Per tant, això és positiu. El que hauríem d'intentar és que aquests elements retornables i reutilitzables s'anessin extenent al màxim de productes possibles i fossin la norma generalitzada. Parlàvem l'altre dia, Laia, que encara és difícil trobar potser un substitut d'aquestes caixes de Porexpand, no? Sí. Sobretot pel tema de la conservació, en aquest cas del peix, no? Exacte. No volem posar el focus aquí de dir és que són el dimoni o és que ho fan malament els peixaters. Com dèiem, tenen un tipus de producte que requereix d'una temperatura, no? que s'ha de mantenir, s'ha d'assegurar una temperatura i per tant és veritat que encara falta molt camí per recórrer, no només per part dels mercats, sinó a totes les empreses d'innovació i de recerca per buscar materials més sostenibles i que garanteixin que l'impacte és menor. Per tant, aquí no volem criminalitzar ningú, simplement és evidenciar les dades i ja veureu que posarem el focus en la responsabilitat que tenim els diferents agents de la cadena, no només els paradistes que esteu avui aquí. Mm-hmm. Ja veurem després que hi ha accions que s'estan intentant fer per a fer servir el material del Porex no? que retorni, parlant de l'economia circular. Ho veurem després. Si passem a una altra tipologia, com són les fruiteries, doncs en aquest cas molta part del producte els arriba amb caixes de fusta, també hi ha capses de cartró d'un sol ús i també tenen una part amb caixes de plàstic retornable. El que deia, em sembla una mica incoherent de dir si existeixen, si poden portar la fruita amb caixes de plàstic retornable, perquè encara estem fent servir caixes de cartró, encara que siguin de cartró, però per què estem fent servir caixes de cartró d'un sol ús si el circuit existeix? No? I el que hem de fer és fer extensiva la reutilització i que sigui l'element prioritari i majoritari per aquest tipus de productes. No? En el cas de les carnisseries, doncs, també tenim molta part de capses de cartró d'un sol ús, els embolcalls de tela, que això és molt característic de les carnisseries, no s'utilitza en cap altre tipus de parada més. Aquí també trobem caixes de plàstic retornable, per tant, estem veient com en tots sí que tenen elements retornables. La reutilització ja és present, el que passa que només amb algun tipus de producte hi hauríem d'anar-ho extenent. I el que hem volgut marcar en vermell també, doncs, el tema de l'envasat al buit, després hi entrarem en detall, ara deixo una mica aquí la intriga, i també doncs, tot el que seria elements, envasos o bosses de plàstic d'un sol ús. Sobretot no només pel fet de que sigui de plàstic, sinó pel que dèiem, que tot el que sigui productes d'ús i llançar, l'impacte es multiplica exponencialment, perquè la vida útil d'aquell producte és molt més limitada, han generat el mateix impacte, però per una vida útil molt curta. Si mirem les últimes tipologies, doncs tenim en primer lloc la pesca salada, que aquí destacar doncs, que tenen tot el que fa referència a les llaunes, que és l'única tipologia que en té, no? per les olives i així.
I també ho comentarem una mica més endavant, em deixo també la informació. I en el cas de les xarcuteries s'ha detectat que també teniu molt producte doncs, que ve envasat al buit, que això, com us deia, té una part positiva, que és que permet allargar la vida del producte i permet reduir el malbaratament alimentari, que això està molt bé, no? Perquè ens permet doncs, conservar-lo més temps i, per tant, tot el tema de la gestió d'estocs no cal ser tan estricte, si aquell producte no surt ens permet allargar-ho, però després no deixa de ser un residu que potser si vingués envasat d'una altra manera no el tindríem. En aquest cas també les xarcuteries, doncs, també igual que les carnisseries, fan servir també caixes de plàstic retornable. I l'última tipologia és una mica l'agrupació de tots aquests altres tipus de parades, no? Des de forns de pa, bueno, l'Helena que ha anat a tots els mercats, pots dir una mica no? Quin tipus de parades són les que... Sí, des de parades de dolços, altres tipus floristeries, fins i tot també van entrevistar i també ens van trobar de petites productes no? Més particulars. Però menjars preparats, també n'hi havia algú, algun bar també, no? Que en els mercats acostuma a haver-hi un bar-restaurant. Bé, doncs aquí hi ha diversitat, perquè com que la diversitat de parades també és més gran, tenim tant des d'envasos de cartró com de plàstic, caixes de plàstic retornable un altre cop, d'acord? Una mica perquè veieu el ventall de productes, de materials que s'utilitzen, amb què ens arriben els productes no? als mercats. Amb tot això, hem volgut representar una mica gràficament, de dir, una cosa és, jo ho he anat donant algunes pistes, no? Que si el plàstic, el cartró, etc. Però per fer una mica gràfica hem fet aquesta gràfica de l'impacte ambiental associat a cada tipologia de material. D'acord? Tenim alguns dels materials, tenim la fusta, l'alumini, el porexpan, el plàstic és una mitjana de les tipologies de plàstic molt diverses que hi ha perquè tenim inacabables tipus de plàstic que s'utilitzen, el paper, el cartró i el vidre. Dir-vos, que suposo que us sobtarà, no? Aquesta franja gris tan destacada de l'alumini, això té un sentit. I és que aquesta gràfica representa l'impacte ambiental només en la fase de producció d'aquests materials. D'acord? L'alumini, quan és un alumini verge, no? un envàs d'alumini de matèria verge, doncs, té molt impacte perquè l'extracció del mineral per fabricar envasos d'aluminis té, no sé si ho coneixeu, però el tema d'extreure la bauxita, que és el mineral principal per la fabricació d'això, doncs, té un impacte ambiental molt elevat. Si analitzéssim l'impacte en tot el cicle de vida, no l'hem pogut posar perquè no es disposava de dades prou representatives, doncs veuríem com l'alumini disminueix considerablement perquè és un material 100% reciclable. Per tant, si aquestes llaunes d'alumini les dipositem en el contenidor que toca, poden ser reutilitzades infinitat de vegades i no perd les seves propietats, que és l'interessant, no? Que hi ha altres materials que quan es reciclen perden les seves propietats i en el cas de l'alumini no és així. Per tant, no us estranyi que aquesta franja grisa sigui tan elevada. Sí que hem volgut diferenciar també el porexpan de la resta de plàstics, pel que us comentàvem, no? Que sí que hi ha, doncs, en el cas de les peixateries, aquest ús de porexpan, i ens semblava interessant veure com el porexpan té més impacte que la mitjana de plàstics. D'acord? I simplement això, que recalcar que això és a nivell d'impacte en la producció i després parlarem de... quin és el final d'aquests materials, que no només s'acaba aquí, no ens podem quedar només en si un material té més impacte o menys perquè a l'hora de produir-lo ha generat més impacte que un altre. I aquí el que volíem una mica, no? De forma gràfica, quan hem estat treballant també amb el SECAM, de dir una cosa és l'impacte en la producció, però hem de veure quin ús se'n fa d'aquest material. Permeta'm un incís, sí. Jo crec que aquesta és una de les diapositives més interessants de la presentació d'avui, perquè posa una mica en relació, no? A vegades ens pot semblar que vendre un producte en una, no? En un envàs de cartró pot ser més sostenible, perquè després aquell cartró pot anar directament al contenidor que toca, però aquí tenim una dada interessant, no? Que és aquest plàstic reutilitzable, que si us hi fixeu en la presentació anterior, de com arriba aquest producte a la vostra parada, moltes vegades arribem a aquesta caixa de plàstic reutilitzable. No? Per tant, aquesta diapositiva que estàvem veient ara posa en relació, no? És a dir, que si tu aquell envàs l'has de fer servir, no? Més de, en aquest cas, a partir de 3 vegades, ja l'impacte que té
diguem-ne, per l'impacte que té, compensa, i per tant és millor utilitzar 3 vegades una caixa de plàstic que no pas una vegada una de cartró. No? A vegades potser ens hi fixem molt amb el material i no tant amb quantes vegades o amb quants usos tindrà. No? Per tant, penso que és una de les conclusions que, si voleu, ja m'avanço, no? Que potser és una reflexió que podem fer, que vosaltres mateixos podeu fer des de les vostres parades. No? Totalment, Agnès, és això, eh? La diapo d'abans, si ens haguéssim quedat amb aquella imatge, no? Amb aquesta d'aquí, veuríem, doncs, home, anem pels materials que tenen menys impacte, el vidre, el cartró, el paper, fomentem aquest tipus de materials. Però hem volgut donar-li una mica la volta i com que el que volem és apostar per la reutilització, evidenciar que no ens podem quedar aquí. Si fem un sol ús d'una caixa, doncs veiem com clarament l'impacte mesurat en quilos de CO2 equivalent doncs és molt més elevat en el cas del plàstic, no? Aquestes columnes grogues que veieu. Si ja fem servir 3 vegades aquesta caixa de plàstic, perquè el plàstic això ho té, que ens permet reutilitzar-lo, el cartró ja sabem doncs, que és més difícil de reutilitzar perquè es malmet més, etc. i no s'acostumen a fer servir caixes de cartró reutilitzables. Doncs només que el féssim servir 3 vegades, aquest impacte ja s'iguala. I si ja passem a 10 usos, que en un mercat 10 usos els feu en 2 dies, com qui diu, en una setmana, doncs ja l'impacte del cartró ja és molt més elevat que en el cas del plàstic. I a la dreta teniu el mateix exercici, però entre el PureXpand, que el tenim marcat de color taronja, i el plàstic. En aquest cas, el PureXpand ja tenia una mica més d'impacte que les caixes de plàstic, però si fem 3 usos de la caixa de plàstic, doncs encara té molt més impacte el PureXpand, i si fem 10 usos, encara molt més. No? Per tant, sempre que sigui possible, doncs intentem apostar per elements reutilitzables perquè permeten anar reduint aquest impacte. D'acord? Això és una mica amb dades així a grosso modo, però creiem que era molt, molt visual, no? Per poder-vos-ho exposar. I ara sí, doncs, arrel d'aquest treball que hem fet amb aquests 8 mercats, que l'Helena els ha visitat tots i segur que coneixes a més d'una persona de les que esteu avui aquí, hem detectat algunes de les bones pràctiques que ja esteu fent, que no vol dir que no estigueu fent res, tot el contrari, ja esteu fent molt bones pràctiques i també les hem volgut plasmar aquí. Si, Helena, si les vols comentar tu mateixa també, que les coneixes millor. Sí, bueno, com comentàvem abans, no? L'ús d'elles està començant a veure la reutilització d'aquestes caixes de plàstic més dur, tant en peixeteries com fruiteries i carnisseries. I és el que faciliten molt és el tancar el cercle, no? Que aquestes capses no acabin llançant-se a la zona d'escombraries, sinó que tornen al proveïdor i puguin fer-se servir tantes vegades com es puguin. I per altra part, també vam veure que en alguns mercats hem vist que hi ha aquesta intenció de fer servir el pòrex com un recurs per a altres sectors, com pot ser el sector de l'indústria, tot i que no està actiu, però hi ha una intenció, no? I que s'estan buscant alternatives per donar-li un ús a aquest material que té un impacte ambiental important i que s'hauria de reduir també. Sí. Tot i no ser una acció de prevenció pròpiament, l'últim punt, el de la compactadora, ens semblava interessant recalcar-ho, sobretot no només pel fet de compactar, si només compactem el material facilita la recollida selectiva i pot estalviar costos en aquest sentit, però no ho dèiem per això, sinó que ho dèiem en aquesta visió de circularitat, de que aquell residu esdevingui un recurs per un altre sector. Llavors, en aquest cas sí que ens semblava interessant plasmar-ho, però no pel simple fet de tenir una compactadora ens estalviarà, com deia, en tema econòmic, espai, a nivell de recollida selectiva, però és més amb el concepte d'economia circular que ha comentat també l'Imma abans. I això són algunes de les iniciatives que hem detectat, però també volíem plantejar-vos alguns reptes de futur, no? De dir cap on podem avançar. Com deia abans l'Imma, també no vol dir que els haguem de fer tots a la vegada, és un camí, i cadascú de vosaltres coneixeu quina és la realitat del vostre mercat i de la vostra parada. Per tant, és qüestió de veure quina iniciativa doncs, potser s'ajusta més a les vostres necessitats i poder-la reforçar. Tenint en compte, Leia, que això que estem explicant ara són els reptes de futur vinculats a aquells envasos, no? O la generació de residus que us arriben dels proveïdors. Després veurem reptes de futur vinculats a l'acció que feu des de les vostres parades i sobretot diguem-ne, els envasos que traslladeu a la clientela amb el producte que veneu. Exacte, sí, encara estem diguéssim a la part de proveïdors, però aquí sí que veiem això, tot i que tampoc és prevenció de residus estrictament, però sí que també creiem interessant recalcar tota aquesta part d'una correcta recollida selectiva, que això implica
implica tant aspectes logístics, no, operacionals, a dir, que hi hagi un espai habituat per fer-ho, que hi hagi el nombre de contenidors necessaris de totes les fraccions, que hi hagi una cartelleria informativa clara. També hem detectat que hi ha cert desconeixement encara d'on van alguns dels envasos, alguns dels residus que generen els paradistes, i per tant és una feina constant. Ho sabem també per experiència, que segurament els que us encarregueu d'això, doncs, ho heu explicat. Segur que veu posar cartelleria en el seu moment, heu fet xerrades, heu informat els paradistes, però s'ha d'anar fent, s'ha d'anar fent, s'ha d'anar recordant contínuament. No n'hi ha prou en haver-ho fet fa 3 anys, sinó que és una feina contínua. I sobretot penso que aquí hi ha un punt que és important i complex a la vegada, eh? El fet de poder generar acords amb majoristes i proveïdors, perquè ja siguin ells els que redueixin, no? I quan us arribin a vosaltres, no? Més enllà que vosaltres els hi pugueu demanar, escolta, perquè podríem canviar aquest envàs o aquest, no? Més enllà d'això, que ja hi hagi una acció coordinada, no? I que ja us arribi amb un altre material. Sí, no? Una mica amb aquesta idea de la responsabilitat ampliada, no? Que no tot recau en els paradistes, sinó que cadascú ha d'assumir la seva part. I aquí els proveïdors, disculpeu, tenen una part important. Han de ser ells també conscients d'aquest residu, que això no el generen a casa seva, sinó que l'estan generant en els mercats, però la responsabilitat és seva. Per tant, des dels mercats el que podeu fer és aquesta insistència, aquesta demanda de demanar que us portin els productes amb el mínim d'embolcall possible, amb el mínim d'envàs o amb els envasos amb menys impacte. Llavors, el proveïdor ha de començar a fer esforços, però ha de veure que teniu l'interès i que hi ha aquesta demanda, si no, no canviaran. Això comentàvem l'altre dia, això és molt important, no? De fet, com deies ara, el proveïdor no canviarà si no hi ha una demanda, no? I per tant, aquí, com més coordinats estiguem i com més demanda, no? Diguem-ne, noti el proveïdor per part, no? Millor. I tant. Sí, no? Sí, si no, la situació es quedarà igual. Si ells no veuen que hi ha un interès en evolucionar, perquè això no deixa de ser una evolució, doncs per què canviar si ja funciona? Ells han de detectar que com a paradistes, com a mercat, es detecta que la situació ha de canviar. Per tant, han de notar una mica la pressió, sí. Diguem-ne. Eh? Sí. Jo crec que, si em permeteu també insistir en això, no? Que al final és un benefici tant pels proveïdors com per al paradista, perquè el paradista també diguéssim que libera un espai que si rep totes aquestes capses, no, de cartró de plàstic, al final és un espai que no el té, no? A la parada és un espai molt reduït i després també és un esforç per portar tots els envasos a la zona de gestió. Llavors crec que al final és un win-win. Que aquesta pressió s'ha de fer, però d'una manera que es beneficia a tothom, realment. Totalment. I sí. Veieu, les fotografies que anem posant són totes fotografies que hem realitzat també durant aquesta diagnosi, en aquestes visites. En la primera, no sé si es pot apreciar bé, però hi ha diferents materials tots barrejats, des de caixes de plàstic, de cartró, hi havia també matèria orgànica, sense cap mena d'ordre, i en canvi la fotografia de sota veieu com està tot ben classificat. Per tant, això també ajuda a facilitar aquesta possible reutilització o aquest reciclatge de major qualitat. Per tant, aquí també sí que hi ha una part de feina, diguéssim, que sí que podeu entomar. Sí. I també, perdó, si em permets tornar a la part també del... Una mica potser falta una mica d'informació, que hi ha aquesta pregunta també per part dels paradistes, no? De conèixer més a fons com funciona el sistema per a reduir la desconfiança del que comentàvem, no? Explicant-los com funciona el sistema real de residus, què passa amb els residus, no? que a vegades desconfien i llavors perden una mica la motivació per fer una correcta gestió, i llavors crec que és molt important aquesta... La part formativa, no? La part formativa. En parlarem ara, sí. En els propers minuts. Això passa amb tothom, amb paradistes i amb ciutadania. Sempre hi ha aquell mite, no? És que jo separo, però després va tot junt al mateix camió. S'ha d'explicar bé. Si és que passa un sol camió, doncs possiblement és que tingui dues parts compartimentades. Això a mi m'ha passat com a tècnica d'un ajuntament, que la gent deia, no, és que passa el camió i buida el contenidor groc i el blau a la vegada. Dic, home, sí, però és que el camió té dos espais i van a llocs diferents. Doncs una cosa tan simple com aquesta, però convé als paradistes informar-los de per què cal separar, a on va parar, què se'n fa. D'acord? Doncs ara deixem enrere una mica aquesta part dels proveïdors i ens centrem en aquests residus que sí que genereu pròpiament a les parades. Aquí
Bàsicament hem destacat els quatre materials que més es generen. En primer lloc tenim el plàstic reutilitzable, això ho teniu molt integrat a l'hora d'exposar el producte en les vostres parades. No, Elena, tu que ho has vist, s'utilitzen moltes safates o elements que els netegeu. Les safates de plàstic dur o fins i tot més de cero que es poden, que es renten i no, cada dia es col·loquen de nou a la parada i realment es redueix moltíssim l'envàs. Aquí tenim més de la meitat de parades que ja tenen aquesta dinàmica integrada, però tot i així hi ha altres tipus de producte doncs, que sí que feu servir doncs, plàstic film pel fet de mantenir les propietats del producte, que no s'assequi, que es conservi millor, o elements de plàstic d'un sol ús, que hem seguit també la classificació amb el codi de semàfor, no? Perquè veieu el que és més positiu i el que té menys impacte. I en quart lloc també hem detectat que l'envasat al buit a l'hora d'exposar el producte també és una manera d'envasar que està creixent i l'hem volgut marcar en taronja per fer un petit incís, si ens permets Agnès, perquè l'envasat al buit cal diferenciar. Si és aquell envasat al buit que té una capa metal·litzada no? I la capa transparent a sobre, aquest té una baixa reciclabilitat perquè estem barrejant dos tipus de materials. Sempre que sigui un envàs que barregi dos tipus de materials serà més difícil de reciclar a posteriori. En canvi, si és un envasat al buit d'aquests que és transparent a banda i banda, doncs que probablement estigui fet de PET, aquest la reciclabilitat és molt més alta. D'acord? Però per això l'hem volgut posar en taronja perquè depèn del tipus d'envasat al buit que feu servir, doncs serà millor, diguéssim, o pitjor. Però aquí sí que volíem fer aquest incís en el tema del plàstic film i del plàstic d'un sol ús. Per què? Sobretot per parlar del concepte de reciclabilitat. Que un material sigui reciclable o no, no depèn únicament de les propietats d'aquell material. En primer lloc, depèn del sistema de recollida selectiva. Si aquell material ja no el dipositem en el contenidor que pertoca, ja no podrà ser reciclat. Per tant, aquí sí que hi ha una acció nostra de col·locar-lo en el lloc que toca i una acció per part de la gerència del mercat de disposar d'aquests contenidors. Però més enllà d'això, un cop l'hem dipositat en el contenidor que toca, sí que hi ha una part de tecnologia i de propietats del material que n'hi ha que són més fàcilment reciclables que d'altres. Però a més, després un altre factor que incideix en que un material sigui més reciclable o no, bueno, que tingui una reciclabilitat més alta, és la demanda. És a dir, si nosaltres fem un plàstic reciclat, reciclem el PET, per exemple, segur que heu sentit moltes vegades des de jerseis fins a altres ampolles o altres que estan fets amb PET reciclat. Aquí hi ha demanda d'aquest material reciclat perquè és un material que té unes propietats bones i una qualitat que permet fer molts usos. Però quan estem parlant de plàstic film o quan estem parlant d'aquests plàstics mixtes que tenen diferents materials, el plàstic reciclat que s'obté és de baixa qualitat. I per tant no hi ha demanda d'aquest producte. I per això parlem de que són productes amb baixa reciclabilitat. D'acord? Per tant, no és només de que aquell material tecnològicament es pugui reciclar, sinó que és un procés molt més complex. I això ens semblava interessant poder posar el focus també en aquest punt. I ara sí, bueno, ho has comentat ja algun, però no sé si vols destacar alguna de les iniciatives, Elena, que també vas detectar. Sí, bueno, hi ha la part de l'exposició amb capses o caixes de plàstic, però sí ressaltar potser que hi ha hagut la intenció per part d'alguns paradistes que vam entrevistar d'intentar buscar solucions a un substitut del plàstic film, buscant un plàstic film però amb unes característiques més ecològiques. Sí que és veritat que van trobar alguna dificultat perquè no s'apegava tan bé. No tenia la mateixa adherència. Clar, no tenia la mateixa manera. Sí, les característiques, sí, clar, els paradistes són exigents, això és veritat. Però bueno, crec que a poc a poc s'ha d'anar canviant i exigint aquestes alternatives per part dels proveïdors, no? Perquè es faci més estudis i es proposi més diferents tipus de materials perquè donin servei als paradistes. I per altra part, la part de la reutilització de capses de cartró i fusta que ja venen dels proveïdors, la fan servir a la pròpia parada. Vam pensar que són bueno, iniciatives interessants. Com dèiem, aquí ja hi ha hagut una mica de pressió. Hi havia paradistes que deien, han pres consciència i han dit aquest plàstic film, això no pot ser bo, anem a buscar què tenen els proveïdors. I han fet el gest de demanar-ho, de provar-ho, potser en alguns els hi ha servit i en altres no, però almenys fer el gest jo crec que és el primer pas i així els proveïdors també
potser és que ni s'havien plantejat de buscar un plàstic film que fos, que tingués menys impacte i que fos més sostenible, no? I si els hi demanem, diuen, espera, ja ho buscaré, que potser ni ho coneixen, potser ells encara no ho coneixen, no? Però també està bé que els impliquem en aquest procés. I com a reptes de futur, com us dèiem tota l'estona, el fet de reclamar als proveïdors alternatives a aquests materials amb baixa reciclabilitat, lògicament estem parlant de que han de ser materials accessibles, ho sabem, no s'hi val que només existeixi un proveïdor i a un cost molt més elevat. Hem d'intentar doncs, buscar aquestes alternatives i reclamar que siguin igual d'accessibles que les altres i amb les mateixes propietats. Aquí veieu la distinció entre els dos tipus d'envasat al buit i bueno, intentar limitar-ne aquests que siguin multimaterial. S'ha de dir que en el cas de les parades es genera poc residu, perquè la majoria s'ha generat o a la part de magatzem, on arriba el producte, o són residus que donem a la clientela. Ara veurem. Ara ho veurem. Ara passem a la part de la clientela. Aquí no sé si es pot... Sí, crec que la pantalla és prou gran i ho veieu. Sobretot destacar les quatre primeres columnes. Aquí el que s'ha analitzat és... Com doneu el producte a la clientela? Amb què li emboliqueu? Li doneu amb paper encerat? Li doneu amb una bossa de nanses, amb una bossa de secció, amb una safata biodegradable? I aquí una mica la representació. Si ens fixem en les quatre primeres, tenim en primer lloc les bosses de plàstic de nanses, que continua, doncs, més d'un 70% de les parades l'utilitzen per donar la seva venda al client, al consumidor. En segon lloc tenim les bosses de plàstic sense nanses, les bosses de secció, que diríem, i també en tercer lloc doncs, safates o envasos de plàstic d'un sol ús. Per tant, el plàstic continua estant en el top 3 dels elements. A part d'aliments, estem donant plàstic als clients i a les persones consumidores. Per tant, aquí és on hem de posar el focus. I en quart lloc tenim el paper encerat, doncs, que encara també és un tipus de material que s'utilitza molt en determinats, no? Peixateries, carnisseries, xarcuteries. Aquí volíem fer un incís, perquè tot i que hi ha una normativa... No? Que obliga a cobrar aquestes bosses de nanses i que prohibeix la distribució de bosses de secció de plàstic, estem veient com encara n'hi ha moltes, se'n distribueixen moltes. Això us volíem, aquí sí que fer una crida activa a tots els paradistes, sobretot pel que fa a les bosses de plàstic de nanses. Com bé sabeu, hi ha la llei que prohibeix distribuir-les de forma gratuïta i tots i totes quan anem a comprar en grans superfícies, en supermercats, probablement tots portem una bossa a la bossa, al bolso, on sigui, perquè ens la cobraran. En el cas dels mercats, hem detectat que potser aquesta pràctica de cobrar no està tan estesa com en altres tipus de comerços. Suposem que és per aquest vincle que genera amb el client, aquesta major confiança, no? Entenc que un dependent d'una botiga, cobrar-li a un desconegut no li fa res, podríem dir-ho així, i en canvi els paradistes de mercats, com que coneixeu la persona que teniu davant, potser teniu més recel a cobrar les bosses. Però us animem a fer-ho, primer perquè és una llei que esteu obligats, però en segon lloc perquè els clients, ara parlo jo com a clienta, estem acostumats a que ens ho cobrin a una altra botiga. Per tant, no tingueu por, no us mirarem malament, perquè ja estem habituats a que ens diguin voleu bossa? Sí, doncs te la cobro. No passa res. Sabem que això existeix, que és una normativa, per tant, engrescar-vos a perdre una mica aquestes pors que la clientela s'adapta, perquè ens hem hagut d'adaptar per força. I aquí sí que volíem engrescar-vos una mica. I en el cas de les bosses sense nanses, doncs el mateix. Des de l'1 de gener del 2021 està prohibida la distribució d'aquestes bosses, que siguin de plàstic, s'han de substituir per bosses compostables o d'altres materials. I tot i així es continuen distribuint molt. Això és veritat que no només en els mercats, sinó que en molts comerços de proximitat també, però bé, sempre és bon moment per anar posant el focus en aquest punt. I si ens fixem en la tercera columna, que són aquestes safates o envasos de plàstic d'un sol ús, aquí també volíem tornar a parlar una mica d'aquesta reciclabilitat que us comentava. No és només el fet de donar un envàs d'un sol ús, que sabem que quan arribi a casa probablement aquella persona ja buidarà aquella safata, aquell tàper, ho col·locarà a la nevera en un altre envàs i aquesta safata anirà a les escombraries, per tant, tindrà la vida del que tardi la persona anar des del mercat fins a casa seva, sinó que a més us volíem posar aquest exemple d'una típica safata de plàstic, com podria ser d'una botiga de menjars preparats d'un mercat o d'una bacallaneria per posar olives, per exemple, que tot i que sembli que no és multimaterial, que no és multicapa, sí que ho és. I aquest és un dels altres, malgrat tenim una mica sí. Malament de temps i hauríem d'anar agilitzant, però crec que és una de les altres coses que ens semblava que eren importants destacar avui, com s'assemblen aquests dos envasos, no?
per una banda el que ens està explicant la Laia, no? N'hi ha un que té una molt baixa reciclabilitat, però després n'hi ha un que s'assembla molt i que ens pot servir per fer aquesta reutilització que comentàvem abans. Exacte, sí, aquest diguéssim que és aquest que és més tou, no? que ja veiem que és d'un sol ús, i en alguns mercats hem detectat, no, Helena, un tipus d'envàs molt similar, però que és de plàstic més rígid, que es pot posar també el rentaplats, el microones, i aquell sí que està fet de PET, si no recordo malament, aquell és reciclable 100% i en canvi aquest no. Aquí no pretenem fer-vos un màster, sabem que és difícil i complicat conèixer de què estan fets els materials, però sí que us engresquem davant del dubte o reclamem als nostres proveïdors més informació o encara ho tenim més fàcil. Davant d'aquesta complexitat de saber què és reciclable i què no, apostem per reduir els residus, apostem per limitar el nombre d'envasos que utilitzem i per fomentar la reutilització, perquè nosaltres mateixes que ens dediquem a això és impossible conèixer les propietats de tots els envasos. Per tant, no us estem demanant això, que sabem que no és la vostra feina, sinó que això ho reclameu als proveïdors o per la vostra part aposteu per elements reutilitzables i així tota aquesta part de si és reciclable o no ens en podem oblidar. Sí. Aquí tenim les alternatives, eh? No ens compliquem la vida a pensar si una bossa és més és compostable o no és compostable, si es pot reciclar o no. Ja tenim elements reutilitzables a l'abast, per tant, apostem per aquests elements. I bàsicament, no, algunes de les iniciatives també que hem detectat, no sé si vols destacar sí. Alguna, Helena. Com, bueno, hi ha algunes paradistes que han tractat de reduir quasi el 100% el seu impacte pel que fa a la venda en bases de plàstic i fan servir només paper, bosses de paper, fins i tot les capses de cartró que ja venen dels proveïdors la fan servir per a vendre productes de més quantitat a oficines o fins i tot a clients que vulguin més productes. Reutilitzen aquestes capses que ja reben ells mateixos dels proveïdors. Després també hi ha petites alternatives de paradistes, no, que busquen opcions de com resoldre la problemàtica, no, de les bosses de compostables o biodegradables que tenen unes característiques una mica més, potser, diguéssim, que són més febles pel que fa al tema dels líquids, i busquen alternatives sense fer servir plàstic, no? Fan servir aquestes bosses de compostables afegint un paper per reduir el degoteig. Sobretot a les parades de peixos, que ens van sorprendre. Aquesta iniciativa és, bueno, una manera d'evitar el plàstic. Moltes peixeteries sí que, com que tenen aquesta problemàtica, tornen, no, a l'envàs o a la bossa de plàstic per aquesta dificultat, però volem dir que hi ha possibilitats alternatives. I pel que fa a altres, bueno, en altres mercats també vam ens van trobar en diferents accions també per part de paradistes pel que fa al tema de reduir completament els envasos, i realment funciona, no? Estan contents i és una manera de també fer còmplice també al client, no? I se sent millor també el client quan fa aquestes compres reduint els envasos de plàstic. Anem avançant. Sí. I aquesta és l'última diapositiva. Simplement una mica de recull. De cara als paradistes, us plantegem aquests reptes, sobretot de reclamar i disposar de major informació, d'intentar reduir al màxim tots aquests residus que hem vist que podien ser evitables perquè existeixen alternatives reutilitzables. També un tema molt important que abans ha comentat l'Imma, de comunicar, de posar en valor qualsevol canvi que feu, expliqueu-lo a la clientela. Si heu apostat per un tipus de material perquè sabeu que té menys impacte, si no ho expliqueu al client, ell o ella probablement no se n'adonarà. Per tant, si aposteu per uns valors, per uns criteris de sostenibilitat, expliqueu-ho, poseu un valor, perquè pot ser que el que teniu a l'altra banda ho valori positivament. I també, com us dèiem, i ara sí que no se'm sent, em sembla, de no normalitzar certes pràctiques, no, ara no sé si se'n sent bé, doncs això, les bosses de nanses, de cobrar-les, no tinguem por de cobrar-les, no entregar bosses de plàstic per defecte, com tenim molt habituat, i no subestimar, sobretot, la capacitat d'adaptació de la clientela. I per part, doncs, que també sé que hi ha algun membre aquí de gerència, administracions, tècnics municipals, plantegem de fer plans de formació contínua de sensibilització, perquè els periodistes treballen moltes hores i també disposar d'aquesta informació és complicat, poder fer guies, etc., acords, el que dèiem, també fer compres col·lectives, ja hi ha exemples que ho estan fent,
L'avantatge que teniu, per acabar, l'avantatge que teniu als mercats és que sou una comunitat, sou un grup, i això és un punt a favor que podeu agafar, de dir, fem aquesta, sabem que els envasos compostables potser no, segurament són més cars que els envasos de plàstic, però feu compres col·lectives, aprofiteu aquest sentiment de grup i de pertinença per fer aquestes accions de forma conjunta. I el mateix de cara a la clientela, si feu accions de difusió d'aquests criteris, feu-los de forma grupal. I això el comerç de proximitat de carrer no ho pot fer, perquè estan sols, no? Diguéssim, està cadascú a la seva botiga, però en canvi en els mercats això sí que ho podeu fer. I com a clients, tots i totes, doncs normalitzem l'ús d'aquests elements reutilitzables i impliquem-nos. Sabem que heu fet moltes accions de distribuir carmanyoles, de distribuir bosses, i dieu, és que després no tornen. Per tant, tots i totes, com a clients, també hem de fer aquest esforç de tornar a utilitzar aquests elements. Molt bé, i deixeu-me afegir abans d'acabar que comentaves, Laia, la importància de la formació, no? Que les administracions puguem impulsar formació en aquest sentit i explicar-vos que la setmana que ve des del Consorci doncs farem dos tallers per comerços, un per productes alimentaris i un altre per productes no alimentaris, el 28 i el 30 de novembre. No sé si... Sí, ho teniu en la pantalla. Ah, perfecte, sí. Molt bé. Molt bé, doncs apunteu-vos les dates, segurament ho reureu també per altres, pels canals habituals, però pensem, no?, que és una manera, de fet, no només hauríem de fer-ho puntualment, no?, aquesta setmana que ve, sinó pensem que és una formació que hem de fer de manera habitual per poder arribar cada vegada a més gent. Mm-hmm. Si us sembla, ho deixem aquí perquè Perfecte. Anem una mica justos de temps. Agrair-vos aquesta col·laboració que hem fet amb vosaltres i esperem